Benvinguts, som a la plaça de Catalunya a Perpinyà. Avui se celebra els actes del Correyengo, una manifestació de reivindicació de la cultura i la llengua catalana. Des d'aquest matí, una vintena d'associacions tenien parada a la plaça de Catalunya, on aquesta tarda centenars de manifestants han manifestat per commemorar els 350 anys del Tractat dels Pirineus. Una jornada aniversari que coincideix amb l'obertura a l'estat francès d'un debat sobre la identitat i la nació. El 7 de novembre del 1659, França i Espanya signaven el Tractat dels Pirineus, que delimitava una nova frontera entre els dos països. 350 anys després, la qüestió catalana és encara d'actualitat. A l'estat francès, les qüestions d'identitats són sensibles i quasi tabú. La prova és la reticència del govern i del Parlament a reconèixer oficialment el bretó, l'alsacià o el català. La celebració dels 350 anys del tractat coincideix amb el llançament d'un debat sobre nacionalitat i identitat, dues nocions complexes i sensibles. El català per mi és molt important. Soc filla de catalans, els meus pares han arribat aquí durant la guerra i m'han ensenyat sempre l'amor d'aquest país i el respecte, però sempre sense oblidar el català, l'hem parlat a casa i doncs aquest debat que tenim a nivell nacional i la plaça de cada un sobre el territori del nostre país, la França, el català jo miraré i faré tot perquè tingui una plaça molt important, no? La reunificació de les dues Catalunya és un altre debat. Jo soc avui sobre aquest debat nacional i la plaça del català també sobre el territori francès. Catalans de França o francesos de Catalunya Nord, la posició dels independentistes catalans és més radical. Per l'Esquerra Republicana de Catalunya, el problema ve del model francès d'estat-nació. Quan se'ns parla de la nació francesa o de la identitat francesa, se'ns està parlant d'una altra cosa, se'ns està parlant d'una república, d'un projecte polític que avui dia encara no ha quallat. I si se'n parla justament és perquè no ha quallat, no s'ha encara realitzat i encara estan amb dificultats per aquesta creació dels estats-nacions, que és un invent del segle XIX, i ens trobem que no funciona aquest tema, aquesta voluntat de fer que l'Estat i la nació siguin la mateixa cosa. Promoció de la diversitat pels uns, perill de comunitarismes pels altres, Catalunya és encara avui dia un tema d'actualitat i fins i tot un trencaclosques pels estats francesos i espanyols. Tornem a la plaça de Catalunya amb la convidada d'avui. Es tracta de Laura Bertran, membre de la comissió dels 350 anys. D'on va sortir aquesta idea de fer el Correyengo i quin era el seu objectiu? De fet, la idea ve de la CAL, la Coordinadora d'Associacions de la Llengua, ja fa una desena d'anys, per intentar motivar les associacions per demostrar la vitalitat de la llengua catalana i això arreu dels països catalans. Aquest acte del Correyengo s'inscriu dins molts altres actes que es fan arreu dels països catalans. Sí, és una flama que s'inicia al Canigó, amb la flama de Sant Joan, i després se'n va i intentem coincidir amb les diades de l'11 de setembre a Barcelona, el 9 d'octubre a València i el 7 de novembre a Perpinyà pel Tractat dels Pirineus. Això serà tot des de la plaça de Catalunya i continuem amb l'actualitat de la setmana. A Catalunya Nord, el fotovoltaic podria esdevenir un complement d'ingressos per uns agricultors cada vegada més en dificultat. M'ha polit, diu la Cambra d'Agricultura, per les implantacions al terra hi ha d'haver una reflexió sus dels indrets considerats. El potencial agronòmic del departament no ha pas de ser destruït com ho volen fer. Hem també de tenir cuidado a lo que és el nostre environament. Demà sabem i estem segurs que els agricultors tindran menester d'un complement de revingut, pot passar pel fotovoltaic, però el que volem és que sigui organitzat. Per ara, l'únic projecte acceptat per l'Estat és a Torrelles, amb 36 hectàrees. L'Ajuntament proposa terres incultes per així preservar els sectors de qualitat pel futur. Polèmica a les Aspres, on es preveu una zona de desenvolupament eòlic de 160 hectàrees. A l'iniciativa del municipi de Forques, podria reportar 1 milió d'euros per any durant 20 anys. Totes les retombades financeres que podem tenir de la zona són molt importants i que amb això podem desenvolupar
l'agricultura ecològica i després el benestar dels habitants de Forques. Un punt de vista que no comparteix pas el col·lectiu Le Vent Tourne. Per ell, res no justifica una agressió al paisatge. La decisió pertany ara a la prefectura, verdicte d'aquí a unes setmanes. Victòria arrencada a l'Energia dijous per l'USAP 25-9 contra Toulon. Una quarta victòria consecutiva i 4 punts d'avança sus de Tolosa. Els catalans consoliden així llur plaça de líder just abans la treva hivernal. Signa que l'USAP ha digerit bé el seu títol de campió. Avui un equip com Toulon ha jugat una bona defensa i esperava la nostra falta per marcar i tenim de ser pacients. I la celebració del 7 de novembre continua a nit amb una marxa a les antorxes que marxarà del Castellet fins a la Casa Musical per al concert Reiam 2009, un concert en què hi participaran Raf Dumas, Isa Primavera i Aioli Clash i tot seguit el grup Altai que escoltem, el grup Altai, un grup referència en la recuperació de la música tradicional del País Valencià.